Aquí, sobretot els dematins, és la nostra casa, sobretot dels jubilats. I aquí, això és casa nostra, ja ens veus, no? Ja no esperes que et fotin a fora. Despullant, explicant acudits, dient bestieses, que crec que és el millor de la vida. Perquè després, si estiguessis aquí al club, veuràs que a les dues canvia radicalment l'ambient. Els avis ens n'anem perquè toca menjar les sopetes i llavors es ve la gent que treballa cap aquí. El club és una peça de carn meravellosa i bona i tendra, però que a més té una salsa que la rodeja de tots els gustos, el picant, el suau, el soso, el salat. I és tot això el que forma part d'aquesta essència del club.